de passar fred com l'altre dia, eh que sí? Bueno, benvingudes i benvinguts per allà dalt, per allà baix, per totes les bandes. Avui tenim la Carme que s'ha afegit, que l'altre dia no hi era. Com us vaig dir l'últim dia que vam fer contes aquí dalt de la caseta, avui farem una sessió de contes del Geni Rodari, vale? Sí, vosaltres sabeu qui és el Geni Rodari? Bueno, el Geni Rodari era un senyor que va néixer fa exactament 100 anys, sí? I a més de ser mestre, escrivia històries molt xules, molt xules, molt xules, molt xules. I aquest any, el 2020, se celebra el seu centenari. I llavors la gent com jo que explica històries, una de les coses que fem és explicar històries del Geni Rodari. Us en recordeu l'altre dia que us vaig explicar la història de la bossa màgica de la senyora Beppo, com havia explicat el Ramon Roma? Sí. Doncs jo avui, mireu què tinc aquí. Que ho veieu, Núria? Sí, tu veus, Teo, per aquí dalt, i tu, home? Doncs avui porto una pila de bosses màgiques, també. Què us sembla, que us hi posaré vosaltres i desapareixereu com l'altre dia o no? No, que no, Núria? Porto unes bosses màgiques i a dins de les bosses sabeu què hi tinc? Històries. Voleu que n'obrim una? A veure què surt? Sí? Mireu. La primera bossa que obrim és aquesta. Sabeu què és això? Què és, Núria? Un ram de flors. Oriol, tu saps per què les necessito, les flors? Tu saps, Teo, per què necessito les flors? Home, a veure, d'on surten les històries? Ai, senyor, que no hem fet els deures. Espereu, que posem les flors aquí, a veure si s'aguanten. Ui, a veure. Berta, ho estàs posant per Instagram? Sí, a la Berta del Poblet. Per cert, hola a tots els que esteu des de casa. Molt bé. La Berta del Poblet. Sí. A veure, Núria, estàvem dient que avui, us en recordeu la història de la bossa màgica de la setmana passada? Doncs avui jo he portat bosses màgiques, però les meves bosses no se'n passen res, treuen contes. I el primer conte és d'unes flors, que és el que es necessita per explicar contes, però per aquí baix no saben per què. Per això us pregunto, a veure, Teo, tu si ho saps, de on surten els contes? D'on els trec jo els contes que explico? No, ara sí, però normalment d'on surten? Dels llibres els trec, clar, els trec dels llibres, sí. I els llibres de què estan fets? Ah, el de paper, molt bé, Núria. I el paper d'on surt? D'on surt, Teo? De la fusta, sí, més o menys. D'on surt la fusta, més a més? Dels arbres. I els arbres d'on surten? De la terra. Sí, però com creixen? Amb una què? Amb una llavor. I la llavor? La llavor d'on ha sortit? D'una fruita. Sí? Que està dins, quan mengem una fruita, que hi ha uns pinyols, això és la llavor. I la llavor, la fruita d'on ha sortit? Mireu quins arbres tenim aquí. Com estan? Plens de què? De flors? Doncs clar, per explicar contes necessitem les flors. Doncs aquesta és la primera bossa que hem obert. Ja estem preparats, ja tenim les flors per explicar contes. Vale? N'obrim una altra, a veure què surt. Ei, mira que aquí. Sabeu què és això? Un paraigua. Aquest paraigua està aquí perquè avui he fet un pacte amb l'homenet de la pluja. Vosaltres el coneixeu, l'homenet de la pluja? No! I per aquí dalt tampoc? No! A casa potser sí que el coneixen. Mireu, l'homenet de la pluja és l'encarregat que fa que cada dia faci sol o plogui. Fas cara de no creure'm, Oriol? Sí que em creus? Mireu. L'homenet de la pluja és un senyor petit, menudet, que viu a dalt dels núvols i camina per sobre els núvols com si estigués en una cama elàstica. Xui, xui, xui. No s'enfonsa, ni cau cap a baix, no. Va amunt i avall tot el dia, mira cap avall i diu, oi, aquí baix s'estan rostint de sol, els hi vaig a fer una mica de pluja. I els núvols tenen unes aixetes molt grosses, molt grosses, molt grosses. I ell comença, nyic, nyec, nyic, nyec, i comença a obrir els núvols perquè plogui. Però resulta que no són aixetes com aquestes que tenim tan modernes al lavabo que l'aixeques al màndol i ja plou. No. Són unes aixetotes així grosses com de barco antic i estan una mica rovellades de tant fer-les servir. I sabeu què? Que després de girar-les i girar-les i girar-les, el pobre homenet de la pluja es cansa i de vegades decideix fer una becaina.
de vegades dorm tanta i tanta, no? Que sabeu què passa? Que es comença a inundar tot a baix. Comencen a caure llamps, trons, i només es desperta l'homenet de la pluja quan de cop i volta fa un tro més gros que els altres, bum, que diu, ostres, que em sembla que he dormit massa estona, i quan mira baix, sí, ja em tens tots els rius desbordats, els sostres plens de goteres, i el pobre homenet de la pluja, ostres, vinga, torna a tancar, xuic, xuac, xuic, xuac, xuic, xuac, i deixa així que tothom torni a estar sec. Però clar, això de tancar les aixetes també és molt cansat, així que de vegades sabeu què li passa? Que es torna a dormir. I així anar fent-ho. Per això hi ha dies que tenim molts dies seguits de pluja i llavors molts dies seguits de sol. Però avui li he dit, mira, homenet de la pluja, tu ara deixa'ns això ben tancat, dorm força estona i jo ja et despertaré quan pugui tornar a ploure, que si no és un rotllo això d'estar al pati plovent, que sí? Que aquests dies si a sobre no podem sortir al pati, oi? Doncs això, mira, aquest era el de l'homenet de la pluja. A veure què més tenim, a veure què més tenim. Oh! Sabeu què és això? Un nas de pallasso. Sí, és un nas de pallasso. Què et sembla? És un nas de pallasso, però la història d'aquest nas no va de pallassos. No va de circs. De què deu anar? De nassos. No? A veure, si és un nas de pallasso i no va de pallassos, només per anar de nassos, això. Sabeu la història del senyor Gogol? Tampoc? Oi que bé, no? Fantàstic, perquè totes són noves les que us explico avui. Espero que no sé on deixar-lo, aquest nas. Mireu, me'l deixaré aquí, perquè si me'l posen al meu de nas no sabré parlar. Resulta que una vegada el senyor Gogol es va llevar al dematí, va fer un pipí, se'n va anar a rentar-se la cara i... Allà al mig de la cara, on hi havia d'haver-hi el nas, sabeu què hi havia? Res de res. Com una galta. Xup, tot llis, zup, tot finet, zac. El pobre senyor Gogol es va tornar a fregar la cara. Això és que estic encara molt adormit i que no m'estic, i que estic mig somiant encara. Es va posar aigua fresca. Es va tornar a mirar al mirall i... Potser és que encara no m'he despertat, que avui han canviat l'hora i estic adormit. Res, tu. Allà no hi havia nas ni un foradet petit. El pobre es va començar a posar nerviós. Va començar a donar voltes pel lavabo. I de cop i volta, per la finestreta que tenia al lavabo, que donava al carreró que baixava a la platja, sabeu què va veure? El seu nas, sí, Núria. El seu nas rodolant carrer avall cap al mar. Moques, un ronda, que se m'ha escapat el nas, que se n'ha anat. El senyor Gogol, en pijama i tot, sense sabatilles, va sortir corrents de casa seva, va enfilar carrer avall seguint el nas i va arribar a la platja just en el moment en què el nas pujava dalt d'un vaixell i el vaixell se'n començava a anar. Oh! Me caso un ronda! Això sí que no pot ser. El senyor Gogol va agafar la primera barqueta que va trobar allà amarrada a la platja, va agafar un rem, se'n va anar cap al mar i... M'ajudeu a remar? Sí, vinga, va. Té ajuda amb tu també aquí dalt. Que estava el pobre desfallit, havien arribat a les 12 del migdia. El sol estava a dalt de tot, estava esgotat i de cop i sobte va veure passar a dins d'un barquet de paper el seu nas, que anava justament en direcció contrària. El pobre senyor Gogol no s'ho podia creure. Va agafar el rem i va intentar girar, però mireu, el senyor Gogol era notari. Els notaris són gent que treballen amb els números i això dels rems no sabien, no en tenia ni idea de com anava. Era la primera vegada que n'agafava un i prou feina que havia tingut per anar una mica recta aquella estona que feia que remava, així que va intentar començar a girar per atrapar el nas i l'únic que començava era fer voltes i fer voltes i fer voltes i fer voltes i fer voltes, va acabar marejat com una sopa. Al cap d'una estona, tan marejat com estava, es va desmaiar i es va llevar al cap vespre que les onades l'havien tornat a portar a la platja amb el seu pijama brut, cremat del sol i sense nas. Ai, quina desgràcia, mare meva! Se'n va anar cap a casa seva, va tancar la porta amb un cop de porta ben fort, plam!
allò que no s'ha de fer mai, Va fer un cop de porta allà, fras! I li va dir a la senyora que estava a casa seva i que l'ajudava a portar totes les coses de casa, va dir, Maria, per favor, no vull veure ningú. A partir d'ara, si algun client em necessita, treballarem de porta a porta però sense que em vegin la cara. No pot ser que em vegin així sense nas, que seria la riota de tot el poble i qui vols que faci cas a un notari sense nas. Me caso, rota. Ai, quin horror. Quina desgràcia. Van anar passant els dies. El pobre senyor Gogó, el notari, treballava una mica com podia, les coses on siguin. I la Maria anava fent el que feia cada dia. Ella anava a comprar, netejava la casa, intentava que el senyor Gogol no estigués de gaire mal humor. I resulta que un dimarts al dematí la Maria va anar a la peixateria i va anar a comprar un peix ben gros, a veure si així li pujava els ànims al senyor Gogol. Va comprar un peix, no sé, que devia pesar 3 o 4 quilos, un senyor peix. Va anar a casa, el va començar a netejar i quan el va obrir, a dins de la panxa del peix, què hi havia? El nas del senyor Gogol. Ai, senyor! Quan la Maria ho va sentir, ho va veure, va començar a fer uns crits d'alegria per tota la casa. Ai, que bé, s'ha acabat la desgràcia, que fantàstic, que meravellós! El senyor Gogol, darrere de la porta que estava del seu despatx, sentia cridar la Maria i no sabia què passava, però pensava, bueno, deu ser una cosa bona perquè aquests crits no els fa mai la Maria. I la Maria, ja me la teniu, que va agafar un bon raig de sabó, va començar a fregar el nas perquè clar, feia una mica de ferum de peix, Imagineu-vos posar-vos un nas que ha estat a dins d'un peix, potser se'ns desmaia una altra vegada el senyor Gogol. Doncs no, el va netejar bé, ho va tenir en compte. El va netejar bé, li va passar un raspallet cap aquí, cap allà, i el va tenir net i polit i ben sec. Va dir, senyor Gogol, obri la porta que tinc una cosa per vostè. I sí, li va donar el nas i el senyor Gogol es va posar el nas, se li va quedar enganxat de seguida, se'n va anar corrents a mirar-se al mirall de l'habitació que tenia i va dir, oi que sí, però que no veus una set, una sarró, que estàs més bé aquí a dalt de la meva cara que no pas a dins d'un peix, home, ostres, però per què vas marxar? També que estàs aquí. I de cop, de dins dels foradets del nas, es va sentir una veueta que li va dir, molt bé, senyor Gogol, no tornaré a marxar mai més, però amb una condició, deixi de fer píndoles, sisplau. Es posava tot el dia els dits al nas el senyor Gogol i el nas n'estava fart, pobret. Però vosaltres no ho feu, oi, això de fer píndoles? Mai de la vida, que no? El nas sempre el portem net i polit, que sí? Tan divertit que és fer píndoles, oi? Bé, què us ha agradat la història del senyor Gogol? En busquem una altra? A veure quin no hem obert, aquest l'hem obert. Què és això? Aquest és fàcil, clar, un barret. Escolteu, abans d'explicar-vos la història d'aquest barret, us preguntaré si heu sentit la història de la famosa pluja de Piombino, que la vam explicar fa uns dies a Instagram. L'heu sentit? Doncs primer us he d'explicar aquesta, perquè si no, no sabeu de què va. Resulta que fa molts i molts anys, a Piombino, un poble d'Itàlia, un dia van començar a ploure confits. Confits, sí, carmelets, aquells carmelets rodonets, petitonets, de tots colors, roses, verds, blaus, blancs, blau cel. La gent primer, quan va veure que queia allò com una pedregada, es va tancar les seves cases. Mare meva, que el cel ens cau a sobre, què deu estar passant? Deien tots. Allà tenim una veïna que ens crida. Què deu estar passant? Deien tots. I es van quedar allà dins de les seves cases, però mica en mica van anar traient el cap per la finestra. I una mica més. I una mica més. I de cop i volta un nano que era molt eixerit va sortir de casa i s'ho va mirar i va dir, però si estan plovent confits, que això són carmels i aquest que acabo de tastar és de maduixa. Ai, la gent quan va sentir allò van començar a sortir com esperitats de les seves cases, van començar a omplir-se els barrets, les butxaques, les bosses, els farcells, els davantals, les faldilles, tot allò que trobaven ple de confits. Diuen, expliquen, que durant una pila de dies, quan les nenes i els nens anaven a l'escola, encara trobaven enganxades damunt de les branques d'alguns arbres o d'alguns matolls algun confit que havia quedat de la pluja i se'l menjaven. Durant molts dies també, mentre anaven pel carrer encara se sentia els confits que havien quedat a terra i que ningú s'havia endut. Va ploure aquest dia i cap altre dia més. Van estar molt temps esperant que un altre dia arribés un núvol com aquell i tornés a ploure confits. Però mai més no va passar.
El que va passar, però, al cap d'una pila d'anys, quan aquells que havien menjat confits quan eren petits ja eren molt vellets, doncs un dia va passar que de cop i volta, quan el cel estava tot encapotat, tot gris, van començar a ploure barrets. Sí, com ho sents, Núria? No miris amb aquesta cara, que va en sèrio. Barrets de copa, barrets rodons, barrets tous, boines, barrets de llana, barrets de ganxet, barrets de punt, barrets d'aquells amb unes flors tope grosses, barrets d'aquells de pameles d'anar a la platja, tot tipus de barrets. La gent primer, com que tothom coneixia la història de quan havia caigut confits, primer es van quedar una mica parats però no es van espantar gaire. I van dir, caram, tu, què deu tenir? Jo imagino que sempre plou coses rares. I quan van veure que els veïns començaven a agafar barrets, van dir, escolta tu, tonto l'últim. I van començar a córrer tots i van començar a posar un barret damunt de l'altre, un barret damunt de l'altre. Hi havia una senyora que diuen, expliquen, que va aconseguir fer una torre de 12 barrets, l'un damunt de l'altre sense que li caiguessin. El que passa, però, el que no diu la història, però jo sí que sé, és que quan va arribar a casa seva no passava per la porta i li van caure tots i llavors un nen que passava se'ls va portar. Però bueno, això és una altra història. Doncs va començar a ploure barrets i va estar plovent barrets, no sé, potser 37 o 38 minuts. Des d'aquell dia a Piombino no hi havia ningú que no tingués barrets. I quan va passar la vegada de la pluja de confits, van estar una pila de dies esperant i desitjant que tornés a ploure alguna cosa divertida, no? Això en comptes d'aigua, alguna cosa d'aquestes que es poguessin emportar a casa. I no va passar. Però aquesta vegada sí que sabem per què va ploure barrets. Resulta que al cap de 5 dies, a una fàbrica de Roma, hi havia un senyor que li deia en els seus empleats: però a veure, com pot ser que hagi arribat l'avió tot buit, però si va marxar d'Uruguai tot ple de barrets i ha arribat a Roma tot buit? Com s'han fos aquests barrets? On vas a parar, mare meva, senyor? I aquella fàbrica de barrets es veu que va haver de tancar perquè ningú va descobrir, ningú va explicar que els homes i les dones de Piombino se'ls havien emportat. I com de comptat, el conte d'aquesta pluja misteriosa, què? També s'ha acabat, sí. A veure... Ui, ens en queden 2 bosses. Les obrim o no les obrim? Sí, Núria? I l'altra Núria també? I l'Oriol, què diu? I l'Oriol i l'Àlex? També? I la Uma i el Teo? Vale, i a casa no sabem què dieu, però diem que sí. Ah, mira aquesta. Aquesta és una història molt màgica. M'agrada molt. Diu que una vegada hi havia un poble que tenia 3 camins. Un camí duia a la platja, l'altre camí duia a la ciutat i el tercer camí no duia enlloc. Hi havia un nen que tot el dia era molt curiós. Era molt curiós i tot el dia deia: però on porta aquest camí? I li deien: ai, Pepet, mira que ets pesadet, que no porta enlloc aquest camí, ja t'ho hem dit 1000 vegades. I ell, passaven els dies i al cap d'una estona el Pepet, quan anava a comprar el pa, li deia al senyor Forner: però escolti, senyor Forner, on porta el tercer camí? Ai, Pepet, però que no ho saps ja, que és el camí que no du enlloc, i un camí que no du enlloc no porta enlloc. Ves? I el Pepet va anar creixent amb aquesta intriga aquí dins del cap, de no estar gaire convençut que el camí que no duia enlloc no portés enlloc en realitat. Així que un bon dia, quan va ja ser una mica gran, va agafar una motxilla, s'hi va posar una ampolleta d'aigua, una entrepà de pernil salat, un parell de mandarines i va començar a caminar camí enllà. Camina que caminaràs, el camí anava creuant el bosc, i el bosc, el bosc, el bosc, el bosc, el bosc, i va anar caminant, i caminant, i caminant, i caminant, i en alguns moments sí que li va semblar que allò no duia enlloc. I va estar a punt de rendir-se. Però el Pepet, pesadet, que li deia tothom, era molt tossut, era molt tenaç, era molt persistent, i va seguir caminant. Caminant pel mig del bosc, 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 fins que quan començava a pondre's el sol, en un moment que girava una miqueteta el camí, li va semblar veure alguna cosa una mica diferent. Una mica més animat del que portava, va començar a córrer, i sí,
En girar el tombant va veure un castell. Un castell enorme, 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 amb unes finestres grans que lluïen amb el sol del capvespre. Oh! Ostres! Ja tenia raó jo, que no podia ser que hi hagués un camí que no portés enlloc. Estava meravellant mirant aquell palau quan de cop i volta, de cop i sobte, es va obrir una d'aquelles finestres i al mig del balcó va aparèixer una noia que li va dir: «Hola, Pepet, t'estava esperant». «Oh! De que estàs somiant», va dir el Pepet. «Això és que fa massa estona que camino i que ja començo a imaginar-me coses, perquè veure com ha de saber aquesta noia que jo estava a punt d'arribar». «Pepet, no pateixis, que no estàs somiant, que has arribat de veritat. Vine, passa, que t'ensenyaré el meu palau». Mireu, he de deixar la vareta màgica per explicar-vos com era el palau. El palau, vosaltres com us imagineu un lloc xatxi-piruli? Què hi hauria d'haver-hi? Una fàbrica de xocolata. Què més? Un què? Un parc, tobogans que anaven des del pis de dalt de tot al pis de baix de sota, una piscina a dins. Un rodillo per anar amb bicicleta! Un què? Un rodillo. No, home, no, una pista sencera per anar amb bicicleta hi havia. Però si vols un rodillo, fem un rodillo. Un rodillo per anar amb bicicleta. Una màquina de fer bombolles de sabó. Què més? Teo. Ostres, el Teo té vergonya, el Teo s'ha amagat. Una piscina de xutxes, en sèrio? No ens estem passant? Entre la màquina de xocolata i la piscina de xutxes necessitarem un cap perquè ens curin la panxa. Però bueno, vinga, va, una piscina de xutxes. Tot el que et poguessis imaginar hi havia en aquell palau. I a més, el Pepet ja era una mica gran i això de les xutxes ja no li agradava tant, A més, hi havia una sala plena de tresors, de coses boniques, de quadres, de pintures, de collarets, de joies. Quan vam haver fet el tour del palau i quan van haver sopat les coses més bones que us podeu imaginar, a més de la xocolata i les xutxes, de postres, Quan van haver fet tot això, la noia del palau li va dir al Pepet: «Mira, Pepet, aquí no et pots quedar, perquè a més a casa et trobarien a faltar. Però el que sí que pots fer és, mira, jo et dono aquest carretó, t'emportes totes les coses que tu vulguis, que et penses que et puguin fer servei, i te les emportes cap a casa. Perquè com que has estat tan tenaç, com que has estat tan persistent i tan tossut de seguir el camí, t'ho mereixes. Ostres, vols dir? De veritat, jo no necessito res, jo ja estic content d'haver descobert que el camí que no porta enlloc duia a algun lloc. Sí, porta-t'ho, li va dir la noia. I bé, va pensar: mira, escolta, a casa no tenim gaires diners, així que una mica de cosa no ens anirà malament. I va agafar uns quants braçalets, unes quantes monedes, unes quantes joies, i ben content, ben cofoi, va desfer camí i va tornar trit-trap cap a casa, carregat amb el seu carretó. Quan va arribar l'endemà al dematí, perquè recordeu que havia estat caminant molta estona, quan va arribar l'endemà al dematí supercansat, la primera que es va trobar va ser la seva mare i el seu pare, que estaven superpreocupats esperant allà davant del camí. «Ai, senyor, el Pepet que ha marxat i aquest camí no du enlloc, mare meva, no tornarà mai més». Però no, el Pepet va tornar. Se van trobar i van dir: «Home, Pepet, d'on vens?» «Ai, mama, ai, papa, ja us deia jo que el camí que no du enlloc sí que va a algun lloc. I he anat caminant durant tot el dia i m'he trobat un palau ple de coses màgiques, meravelloses, magnífiques, i la noia que hi vivia, que es veu que em coneixia, m'ha dit que em podien portar tot el que volgués, tot el que calgués, tot el que jo necessités. I he pensat que agafar unes quantes monedes i uns quants collarets perquè us podrien anar bé a casa a vosaltres i que mai no us falti de res». «Ostres, Pepet, això és meravellós, això és fantàstic». Resulta, però, que els únics que havien estat esperant el Pepet no eren els seus pares, perquè els seus pares estaven preocupats, però la resta del poble era una mica xafardera i estava encuriosida. I es veu que uns i altres van sentir que al final del camí hi havia un palau molt màgic. Així que tan bon punt el Pepet i els seus pares van tornar cap a casa seva. Se'n van anar tots cap a les seves cases a agafar carretons, motxilles, bosses, sacs, farcells, cistells i xup, ja els teniu tots corrent camí enllà. Caminant, durant dies i dies, sense trobar res. Cansats, van començar a girar cua i dir: «El Pepet ens ha enganyat! No sabem pas d'on l'ha tret aquest òdol que portava, però aquest camí no porta enlloc! Està assegurat! Això és evident!»
Resulta que hi ha camins que només tenen tresors pels primers que s'atreveixen a córrer-los. I això és el que li va passar al Pepet, que com que va ser el primer, que va tenir prou paciència i prou de constància com per arribar fins al final del camí, va ser l'únic que se'n van poder dur les sorpreses. I conte contat, el conte del camí que no porta enlloc també s'ha acabat. Què us ha semblat? Us ha agradat aquest? Sí? Obrim l'última bossa? Sí o no? No sé què hi tinc, aquí l'última bossa. Fa gana, aquesta hora, això? No sé si me'n vaig a menjar i el conte us el deixo per un altre dia, o què? La Núria riu. T'explico el conte? Mireu, aquesta xocolata, la deixarem aquí perquè pobret ja deu estar plou desfeta. Sí, em sembla que farem xocolata. No volies una fàbrica de xocolata, tu? Doncs jo crec que si et dono això ara tens com a mínim un tros de fàbrica de xocolata. Resulta que una vegada hi havia 3 germans que es deien Fili Prim. Els germans Fili Prim era el cognom, no era de nom. El més gran de tots es deia Pere, i era alt com... El mitjà es deia Martí i el petit es deia Pau, però no era com un Sant Pau, perquè era petit com un mosquit. Sí? Tenim el Pere, el Martí i el Pau. D'acord? Per cert, avui és l'aniversari d'un nen que es diu Martí. Moltes felicitats, Martí, que sí que ens estàs veient des de casa. Encara me n'he recordat. Tenim el Pere, el Martí i el Pau, que eren 3 germans. Que un diumenge al dematí van fer una cosa que nosaltres aquests dies no podem fer. Obrir la porta de casa i sortir a jugar al bosc. Però, abans de sortir, quan van haver obert la porta de casa, al terra, just a davant de la porta, hi havia un camí. Un camí que el dia abans no hi era. Un camí d'un color molt estrany. Així com de color marró, però no marró de pedra, ni marró de fusta. Era com un marró llis, com una cosa molt estranya. Potser s'assemblava més aviat com fang, com argila. Estaven el Pere i el Martí mirant-s'ho i pensant, oi, quina cosa més estranya. Qui deu haver posat aquest tros de camí aquí a davant de casa? Parlaven i discutien quan de cop i volta van sentir el Pau que s'havia agenollat a 4 grapes. Jo no m'agenollo perquè si no desapareixo, però us imagineu, vale? Agenollat a 4 grapes que feia... Ualla! Nyam! El Martí i el Pau li van dir, el Pere li van dir, home Pau, per favor, què fas llepant aquest tros de camí que està per terra? Que les coses de terra no es mengen! Uau, però és que això ho heu de provar, deia el Pau. Què vols dir que hem de provar que estàs menjant, estàs xupant en terra, Pau, hombre? Que no, tasteu, ja ho veureu. És dolç, és suau, és boníssim. Mireu, el Pau feia una cara de satisfacció, estava tan convençut i anava llepant allò, blim, blam, que els seus germans van dir, bueno, escolta, lo que no mata engorda, diuen, mirem què passa, què deu ser això, així potser descobrim què és aquest camí. I sí, ja me'ls teniu. El Pere, que era alt com un Sant Pau, el Martí i el Pau, que era petit com un mosquit, tots de 4 grapes, amb la llengua cap una banda i cap a l'altra. Srlup, srlap, srlup, srlap, srlup, srlap, srlup, srlap, srlup, srlap. Ja us deveu imaginar de què era, oi, el camí? De xocolata, sí? I ells allà amb la llengua fora. Srlup, srlap, srlup, srlap, srlup, srlap. Van estar menjant camí de xocolata, mira, tota l'hora d'esmorzar i tota l'hora de dinar. Va arribar un moment que van arribar al mig del bosc i ja no quedava camí. S'havia acabat, havien arribat al final del camí i van dir, ostres, bueno, està bé, és igual, perquè ja hem menjat massa, ara tornem cap a casa. Quan anaven a tornar cap a casa, com que s'havien cruspit tot el camí, com que només estaven mirant allò que llepaven, no sabien per on havien passat. S'havien perdut. Ai, senyor, Déu meu! Va començar a dir el Pau, que era el més petit. Ai, que ens hem perdut i que jo em sembla que tinc molta por. El pobre Pau, entre que havia menjat tanta xocolata i que començava a tenir por, es va tirar un pet de la por. Home, Pau, tio! Quina peste! Li van dir el Pere i el Martí. Però de cop a volta el Martí va dir, ai,
Ai, que em sembla que jo també em començo a trobar malament. I els budells, vosaltres teniu mai mal de panxa? I els budells us fan un soroll així com... El Martí li feia aquest soroll, Es va tirar un pet al Martí. Nois, ja vale! Home, quina vergonya, va dir el Pere. Però no tot just acabava de dir això el Pere, que... També se li va escapar un pet, mira. Entre el mal de panxa, la por, que es començava a fer de nit i se sentien uns sorolls molt estranys al bosc, tots tres van començar... Ai! Ui! El Pau estava tan atemorit que de cop i volta jo no m'aguanto més! Una tifa que li va començar a regalimar pels pantalons avalls i li sortia per sobre dels peus. El Pere, quan va veure allò, va vomitar damunt del Martí. El Martí, quan li va vomitar a sobre, es va vomitar a sobre. Estaven tots bruts, pudents, desesperats. I de cop i volta van sentir... El senyor Giuseppe, que era llenyataire, tornava de treballar, se li havia fet tard aquell dia, i tornava amb una pinça al nas que deia, mare teva, quina pudor que fa aquest bosc, mira que hi passo cada dia i mai no havia sentit aquesta catipet. De cop i volta, fins i tot el cavall es veu que sentia aquella pudor perquè es va parar de cop. El senyor Josep va mirar a una banda i l'altra i va veure una mena de muntanya, d'éssers malèfics, bruts, enganxifosos, que cridaven i ploraven, i va estar a punt de cridar de por, ai, els fantasmes del bosc! Però s'ho va mirar millor i va dir, oi, però si diria que són els nanos de Cal Filiprim. Nois, que sou vosaltres! Els nens van parar de cridar de cop i dir, senyor Giuseppe, ens hem perdut i tenim molta por, que ens podria ajudar. El senyor Josep s'ho va pensar una mica, perquè primer els hagués preferit que s'haguessin dutxat. Però clar, també els va fer una mica de por, de pena, pobrets, deixar-los allà al mig del bosc. Així que mireu, enfileu-vos allà al final del carro, amb l'últim tronc, i jo ja us deixaré allà davant de casa. Ell es va apretar ben fort la pinça, li va lligar un mocadoret en el nas del cavall, pobret, perquè no se li desmies allà al mig del bosc, i van seguir caminant. Van anar una mica més ràpid, per no aguantar tanta estona la pudor. I així va ser com el senyor Giuseppe els va tirar a davant de casa seva, perquè no els va acompanyar gaire, i va dir, vinga, baixeu! Els va tirar a davant de casa seva i com els tres germans filiprims mai no han tornat a tastar ni un sol bocinet de xocolata. I compte, el conte dels germans Filiprim, què? Doncs també s'ha acabat.